La Biblioteca Infantil del Museu de Prehistòria de València presenta L'aventura de Kemietjar. Un dia, Miquel i la seva classe van anar d'excursió al Museu de Prehistòria de València i allí els van ensenyar un munt de coses sobre els ibers. Miquel tenia moltes ganes de que el seu iaio la replegara del col·le per explicar-li-lo. Li encantava berenar amb ell cada vesprada mentre li contava el que havia après. Iaio, avui hem fet una excursió al Museu de Prehistòria de València i ens han ensenyat un recipient enorme que era dels ibers i que es va trobar al teu poble, a Llíria. Ui, sí, allí es van trobar molts. Ah! Quins dibuixos tenia? Tenien dibuixos d'arbres de magranes, dibuixos vegetals i el més xulo eren els xenets muntats a cavall i els cérvols. Ja sé què en dius. És una tinalla i es va trobar a Edeta, una antiga ciutat que va existir on actualment està el Tossal de Sant Miquel de Llíria. Conta una història molt interessant sobre la importància dels cavalls per als hiverns. Explica-me-la, per fa, iaio. A veure si me'n recorde bé, perquè aquesta història me la va contar el meu pare fa molt de temps. Ell estigué ajudant als arqueòlegs que van excavar el Tossal quan era jove. Fa molts anys, quan els ibers vivien en aquest territori, hi havia un jove guerrer molt valent anomenat Kemietjar, que sempre demanava protecció a la deessa de la mar per a poder guanyar a les seues batalles. I per què Kemietjar li demanava ajuda a la deessa del mar, iaio? Perquè la seva mare, que era d'una ciutat molt important de la costa, quan va néixer el portà al santuari de la deessa de la mar, perquè sempre el protegira. Ah, val, ara ho entenc. Era com la seva fada protectora. Seguís, iaio. A la deessa de la mar li agradava molt que Kemietjar la visitara i per això va voler regalar-li en agraïment un cavall. Oh! Però no era un cavall qualsevol. Li va regalar el millor cavall que tenia el seu marit, el déu del sol, sense que ell ho sabera. I així va ser com Kemietjar es va convertir en un famós guerrer. Gràcies a aquell cavall que era tan veloç com la llum del sol. Quin regal! A mi també m'agradaria tindre un cavall com aquest. Sí, però quan el déu del sol es va assabentar, s'enfadà molt. I què va fer? El déu del sol li va demanar a la deessa de la mar que anara a la terra a recuperar el seu cavall. Ella va enviar a la seva missatgera, una cérvola, perquè li diguera a Kemietjar que ell havia de tornar-li el cavall. Però aquest dia, ell i els seus germans havien eixit a caçar i quan van veure a la cérvola, la van ferir greument. Kemietjar, en acostar-se a ella, va veure que els seus ulls eren blaus i va reconèixer a la missatgera de la deessa de la mar. Així que ràpidament baixà del cavall i va començar a curar les seues ferides. Quan la cérvola es va recuperar, la deixà en llibertat. Encara sort que es va donar i no la va matar. Doncs sí, perquè gràcies a la seva bona acció, el déu del sol, en veure que era molt noble i bo, va decidir regalar-li el cavall per sempre. I per això els cavalls han estat sempre molt valuosos per als ibers. Ara entenc per què avui en el museu hem vist tants cavalls pintats a les ceràmiques. Clar, perquè els ibers pintaven en els seus recipients de ceràmica més luxosos escenes amb dames, guerrers, animals, flors i altres dibuixos, com has vist en el Museu de Prehistòria. Che, iaio, quines històries més xules en contes. Doncs em sé encara moltes més. Algunes d'elles
estan en els llibres de la biblioteca del museu, que es pot visitar els diumenges. Iaio, m'acompanyaràs el diumenge a visitar la biblioteca? Perfa! Sí, carar que sí, no patisques. Si vols conèixer aquesta i altres històries sobre els ibers, a la Biblioteca del Museu de Prehistòria de València trobaràs un munt de llibres amb històries tan xules com aquesta. I a més, si vols, podràs emportar-te'ls a casa. Vine prompte, perquè milers d'aventures t'estan esperant.